Bon vespre a tots. Gràcies als de Bufant Fort per animar-nos aquest inici de festa. I deixeu-me agrair primer de tot aquest espol, Mareus i Pubilles que teniu avui al poble, que ens han fet aquesta demostració de com ballen. Un altre aplaudiment ben fort per ells. I gràcies per haver vingut avui a Vilablareig. Després d'aquí una estona ens veurem i podrem parlar més properament. Ja sabeu que a l'hora de fer el pregó, sempre quan començo jo, intento fer una mica de repàs de què ha passat durant l'any. Durant l'any, com que no ens veiem mai, tots plegats, sí, un a un, però tots plegats és difícil, intento fer una mica de repàs per sobre del que ha passat durant aquest any al nostre poble. I com cada any ha sigut un any que ha passat moltes coses, nosaltres intentem imaginar i ser imaginatius i aprofundir en coses que ja fem, canviant-les i fent coses noves o arreglant o fent infraestructures noves. Aquest any algunes de les coses que hem fet les heu pogut veure pel carrer, voreres que hem arreglat Can Pallí, hem arreglat un nou tros de l'espai verd de Can Gruart, hem innovat, com deia, en la fira, fent el vespre abans els tastets amb la col·laboració de tots els restaurants del poble, que creiem que va anar molt bé, que va ser un èxit que repetirem. També hem acabat una nova urbanització, un nou sector del poble, el Marroc 2, que si heu passat pel carrer Perelló o pel carrer Marroc heu vist que ja està obert, ja està acabat, i que en aquests temps difícils, doncs, a Vilablareig encara es pot fer alguna cosa. També veieu aquí mateix la novetat de treure els cotxes de la plaça. Ara sí que ja pensem definitivament, perquè com que no funcionaven els rètols i no, la gent en general no en feia cas, vam deixar tornar per cá, i ara amb les jardineres de moment aquestes aquí ja no deixarem aparcar més a la plaça i podrem disfrutar tots de la plaça i caminar segurs per la plaça. Tot això ho fem, tot i ja us ho deia l'any passat i no em vull fer pesat, però us ho repeteixo aquest any, tot i el malament que ens tracta constantment l'estat espanyol. I aprofito, ja sabeu que estem en campanya, i aprofito per explicar-vos una vegada més que, a més dels atacs de la delegada del govern, la senyora Llanos de Luna, doncs ara també el govern de l'estat espanyol aprova lleis contra el que fem els ajuntaments, retallant-nos competències, retallant-nos diners i, per tant, donant-nos menys possibilitats de fer tot allò que intentem fer, que és estar al vostre costat. I com menys eines tenim, més difícil ho tenim per poder ajudar-vos quan teniu idees, quan teniu projectes o quan teniu algun problema que necessiteu que us donem un cop de mà. Aquesta llei, si el PP aconsegueix fer allò que vol fer, doncs pot arribar a permetre que ens tanquin la llar d'infants o que ens tanquin la biblioteca o que ens tanquin algun dels equipaments que tenim, perquè ells diuen que no és competència nostra. I per tant, nosaltres, com més de 800 ajuntaments del país, aprovat per unanimitat per tots els que estem aquí, hem presentat recurs contra aquesta llei, però sabeu que el govern del PP, el govern de l'Estat, és fort i que farà tot el possible per seguir manllevant-nos competències i seguir dient que nosaltres només hem de gestionar les escombraries, l'aigua, l'enllumenat i poca cosa més. És per això que nosaltres, que reivindiquem tant i complim tant els carrers quan hem de fer la Via Catalana o quan ens hem de manifestar, és tan important que demostrem que volem fer allò que demanem, que és votar. I per tant, el 25 de maig, i això us ho demano de part dels tres grups, us animem, us demanem que omplim les urnes de vots, igual com omplim els carrers de gent, per demostrar a Europa que nosaltres volem votar, que ho demanem i que ho farem. I que volem ser un país lliure i que no ens obligaran a cedir. Gràcies i bona festa major. Ara, cada any faig una mica de presentació del pregoner, però aquest any, com que és la tercera vegada que pujo aquí dalt, no us el presentaré massa, primer perquè és la tercera vegada i segon perquè pràcticament tots el coneixeu. En Dani, que des de ben petit corria en moto per aquí al poble i que ja ha aconseguit molts èxits al llarg de la seva carrera, va ser campió del món júnior, campió d'Europa, etc. La darrera vegada que va pujar aquí va ser perquè va anar al Dakar, per primera vegada,
i tal com li van pronosticar va acabar i també li hem pronosticat que quan torni al Dakar ja ens preparem perquè la tornem a fer grossa perquè anirà més endavant. Com us deia, tots el coneixeu, des d'on tot i corria per aquí i a mi m'agrada, quan parlo d'en Dani, m'agrada recalcar el que per nosaltres és en Dani, és un noi tenaç, perseverant, treballador, molt treballador, que no escatima un euro d'esforç per aconseguir allò que vol, si no, no estaria aquí, perquè només ell i els del seu entorn saben el que li ha costat arribar aquí. És per mi, per nosaltres, un exemple del jovent d'avui, d'aquest jovent que molta gent diu que passa de tot i que no saben el que és l'esforç i que no es motiven per res. Doncs aquí tenim un exemple de que això no és veritat, que el jovent d'avui està actiu, que el jovent d'avui lluita per allò que creu, que s'esforça, que treballa i que, com és el seu cas, aconsegueix allò que vol. Jo no m'allargo més i donem la paraula a ell, que ens farà el pregó de festa major i després del pregó, com sempre, ens trobarem aquí baix tot menjant alguna cosa. Gràcies, eh? Senyores regidores, senyors regidors, autoritats, amics, moltes gràcies per l'honor que m'heu fet en un ample pregoner de la Festa Major de Vilablareig. Quan el senyor David Mascora em va oferir ser el pregoner de la Festa Major vaig tenir una sorpresa absoluta. L'única preocupació que vaig tenir va ser ser dir si seria capaç de fer un pregó digne a Vilablareig, ja que no em sembla tindre el perfil pregoner, perquè ni sóc un polític ni un intel·lectual i un artista. Soc un esportista i sincerament em sento un ciutadà normal de Vilablareig. Bé, jo vaig néixer el dia 1 de novembre del 87 i com molts sabeu tota la meva vida ha anat molt vinculada amb el món del motor i l'esport. Els meus primers inicis només em poden recordar els meus pares, ho capgirava tot. Tots els joguets feien carreres o acabaven desmuntats o trencats. I tot el dia era moto, mama moto, papa moto. La gran majoria de culpa la tenen els meus cosins, en David i en Jordi, que en tot el dia em portaven amunt i avall amb una Cota 25 i que ja en només 5 anys ja la portava jo i no sé pas com. Així que la cosa va començar per bon camí. Jo vaig estudiar fins als 13 anys a l'escola de Vilablareig, on vaig poder tindre moltes amistats amb els amics i amigues del poble. Segurament molts us en recordaré dos de les que sempre em portava de cap. Anàvem a la piscina, carreres per tota la gespa i per l'aigua. Anàvem a jugar a futbol, tota l'estona fent frases de com si estigués canviant de marxes. Anàvem en bici, jo havia de ser diferent dels altres. Jo això d'anar pels camins no en tenia prou, sempre anàvem per sobre els marges. Suposo que ja sabeu de què parlo. La meva gran sorpresa va ser només tenir els 7 anys. Aquesta és d'aquelles sorpreses que quan te'n recordes, són d'aquelles que quan que el cor et passa està de voltes perquè són brutals, no? Els meus pares un dia a les 10 del vespre quan havia d'anar a dormir m'agafen i em diuen: Dani, vés a baix al garatge a parar la rentadora que nosaltres estem acabant de sopar. I és clar, lògicament no sabia fer anar la rentadora. Jo els vaig dir que no, que jo m'anava a dormir. I allà va començar una petita discussió perquè jo no volia pas anar a parar la rentadora. Així és que al final vaig dir, bueno va, ja baixo i ja veurem com pararem la rentadora. Total, que vaig baixar baix al garatge i em vaig trobar una moto petita automàtica d'enduro. Vaig al·lucinar, només no vaig ni comptar fins a 3 que ja estava sobre la moto fotent-li patades i si s'engegava. Total, que aquella nit ja no vaig pas poder dormir. A partir d'aquí va venir el bo, sortia de l'escola i ni berenar ni res, gasolina, casco i fins que no s'acabava la gasolina, casa a Fondo, on ara hi ha el carrer Marroc, darrere la piscina municipal. Perquè si aquell camp no el llaurava ningú, ja me'n cuidava jo. Però jo sempre m'havia fixat molt amb el trial, al·lucinava quan veia una moto enfilar-se per les pedres i les parets. Així que jo, amb la meva moto, volia fer sempre el mateix, això, pujar i baixar pels llocs. El meu cap, i com que sempre pujava pels llocs, sempre l'acabava trencant. El meu pare, cansat de tot el dia arreglar la moto, em va dir: nano, un dia et compraré un tanc i s'haurà acabat d'arreglar la moto tot el dia.
Així és que amb 8 anys vaig tenir la sorpresa de tenir una moto de trial. Llavors es va acabar llaurar el camp de darrere la piscina. Llavors el que em vaig dedicar va ser estressar tot el riu Marroc, tot el dia marge amunt i marge avall. Suposo que per part de l'Ajuntament devien estar contents perquè es devien estalviar gairebé la meitat de la neteja. Al cap d'un any vaig fer, al cap d'un any de fer trial pel riu Marroc i les meves excursions per les rodalies de Can Xapes i el Mas Aliu, moltes d'elles amb el meu pare, amb els meus cosins i amb en Xavi Cornellà, un gran aficionat al trial i vilabarrenc, vaig anar a participar a la meva primera carrera de Campionat de Catalunya de nens a les Masies de Voltregà. No vaig pas ni acabar la carrera perquè era molt difícil. Segurament fins i tot els meus pares van quedar espantats del nivell de la prova. Però bé, aquí va començar una mica la meva història. Vaig seguir entrenant per les rodalies del poble i vaig millorar el meu nivell de conducció, ja que el següent any vaig quedar tercer classificat al Campionat de Catalunya de nens de l'Aví. El següent any campió de Catalunya juvenil i la cosa va anar millorant. Amb 11 anys l'Ajuntament em va facilitar un espai al costat de casa on vaig poder posar unes pedres. Allà vaig poder començar a millorar molt més la meva conducció. I sense voler, amb ganes i sacrifici per part de tota la família, van anar sortint bons resultats. L'any 2001, per la festa major, suposo que us en recordeu les exhibicions que havia fet de trial, no? Ja que no sabeu quins eren els nens que feien l'exhibició. Doncs segurament els que us agrada el món del motor us sonaran una mica els noms. Toni Bou, Laia Sanz, Jeroni Fajardo, Isaac Pons, entre d'altres. Pilots que a dia d'avui són i han sigut campions del món. I és que perquè el poble, en tots els sentits, de moment ha passat la crem de la crem. Bé, jo com és de costum, sempre he mirat endavant, entrenant a tope i millorant, per millorar el meu objectiu, perquè la meva gran motivació és guanyar carreres. I com no fer-ho i com no entrenar per aquests grans boscos que tenim als nostres voltants, si es vingui caminant, corrents o en bici, perquè la formació física és un factor molt important en aconseguir bons resultats. Així és que van anar arribant. Campió de Catalunya cadet, campió d'Espanya cadet, campió d'Espanya júnior, campió d'Europa joves promeses, arriba el 2005, campió del món 125, campió d'Europa 125 i a sobre veu del poble. Aquell any va ser tot tot rodó i inoblidable. A més, l'alcalde, només acabar l'any, el poble em va fer un homenatge pels grans resultats aconseguits aquí mateix a la plaça del poble. Llavors és quan te dones compte que l'esforç i el sacrifici val la pena, i a més veient la gent que t'apoya, t'anima i et segueix. Però lògicament jo mai en tinc prou. El 2006 vaig fer subcampió del món júnior, i a partir d'aquí va ser on vaig plantejar-me seguir en el món de la moto o estudiar. Què vaig fer? Doncs competir i estudiar. Però en aquest nivell, en aquest alt nivell, costa moltíssim compaginar les dues coses. Això vol dir que tens que sacrificar-te molt més en tot, però també necessites un gran esforç familiar i d'amistat. Així que no pararia mai d'agrair a la gent que des de ben petit m'ha estat apoyant. Per resumir una mica més, des del 2006 fins al dia d'avui, no he parat ni un sol moment. Al llarg d'aquests anys també hi ha hagut alts i baixos, perquè no sempre surt tot perfecte ni com esperes, però amb objectius, motivació, sacrifici i moltes ganes, al final s'aconsegueixen els resultats que una se proposa. He passat per molts equips, marques, oficials en tot el món del trial, treballant, fent desenvolupament de motos i aconseguint diferents títols de campionats nacionals. Durant tots aquests anys he viatjat per tot el món i sempre quan m'han preguntat d'on venia mai ho he repensat. Sempre he dit de Vilablareig i com que per alguns sembla un nom estrany, segur que se'ls ha quedat molt ben guardat. Fins i tot un any a Japó em van nombrar The Rider Daniel Oliveres from Vilablareig i vaig pensar, toma ja, segurament algun japonès buscarà on està Vilablareig en el mapa. No hi ha pas cap japonès, per aquí no. Bé, des de ben petit he portat el nom del poble gravat a la roba de competir, perquè aquest és el meu poble i serà. I quan em nombra pilot de Vilablareig em fa sentir orgullós. Sempre penso el mateix, la mateixa frase. Com Vilablareig o Perelló, no hi ha res millor. I de fet, mira que he donat voltes pel món i he visitat països, però em sembla que no m'hauré d'on soc. Crec que tenim una grandíssima comarca en tot el Gironès i Girona. Pirineus, platja, bona temperatura, cultura i una fantàstica gent que tots resumint es diu com un gran país. Aquest darrer any
vaig tenir una grandíssima sorpresa, un dels somnis que sempre havia somiat, poder participar al Rally Dakar. L'any passat, com molt sabeu, vaig fer una petita representació al poble del projecte Baja Aragón 2013, on vaig participar fent una grandíssima actuació en els inicis de la prova. Una prova molt reconeguda en l'àmbit internacional que es celebra a Teruel, als deserts dels Montnegros, on molts equips fan aquesta prova per acabar de fer els preparatius en els cotxes, camions o motos per participar al Rally Dakar. Jo hi vaig anar només ben bé per veure una mica com anava tot plegat, amb l'objectiu d'aprendre i mirar si el 2015 o més endavant hi hauria la possibilitat de poder anar al Rally Dakar. Però tot va quedar aquí. El mes d'octubre passat, Gas em va fer un primer contacte per ser pilot oficial d'Enduro Extrem i Raids Nacionals. Però la gran sorpresa per mi va ser el 27 de novembre del 2013, quan els mateixos de Gas em van trucar un dia i em van dir que preparés les maletes per anar a entrenar una setmana al Marroc, que tenia que anar, que m'aniria a fer el Rally Dakar. El primer que vaig pensar i mirar va ser si eren els Sants Innocents o m'estaven acollonant, però no, era ben bé de veritat. Així que em vaig posar a entrenar a tope, només tinguent un mes per marxar cap a Argentina. El dia 28 de desembre ja marxava cap a Argentina, amb l'objectiu de no arribar últim, arribava al Paraíso i sobretot aprendre moltíssim de tot. Així va anar. En el meu primer any vaig aconseguir la 36a posició de la General. Però el més increïble per mi ha sigut tot el seguiment amb tota la gent que durant tots aquests dies i sobretot tot el... Però el més increïble ha sigut tot el seguiment que m'ha fet la gent durant tots aquests dies. I sobretot l'arribada al poble, que ja me'n tenia una preparada com és normal. Però com sempre dic, mai en tinc prou. Així que ara, a la que estic recuperat perfectament de l'operació que ara fa dos mesos em van operar del lòbul esquerre, em posaré piles per aquest 2015 tot fer el millor possible al Dakar. Acabant aquest pregó, és el moment de mostrar-me agraït amb el meu poble, amb els seus representants, amb tota la gent que sempre m'ha seguit i m'ha ajudat. Espero que ho continuïn fent, perquè a mi no se m'acaba la corda i encara no n'he acabat una que ja em penso de fer-ne una altra. Amics i amigues, és l'hora de disfrutar de la nostra festa major, d'oblidar de tots els problemes i disfrutar d'aquest gran poble. A tot i totes, bones festes i bona festa.